Carlet i he triat els llibres de ciència. Amunt, rac, amunt. Llisca, Newton, llisca. I aquest, que és un altre, es diu Marie Curie. A damunt, rac, amunt, va d'un nen, que és aquest, que se li ha quedat enganxada la bufanda a l'elefant i que crida els seus amics i l'ajuden fent palanca. I la paraula que m'he après és eficiència, que és com fer-ho millor. Llisca, Newton, llisca va d'un os que ha fet una nevada molt forta i a l'os se li ha posat un glaçó a la pota. I pesa tant l'os que no el poden emputxar, fan com una mena de baixada i així llavors pot lliscar. I la paraula que he après és instant. Aquest parla de la vida de la Marie Curie i es diu Marie Curie. Va descobrir molts elements científics importants que van ser el radi i el poloni, i les paraules que m'he après són radi i poloni. Gràcies a ella avui podem fer radiografies. I el que m'agrada més és el de la Marie Curie perquè a mi m'ha semblat molt interessant i aquesta dona és molt important per tot el món.